Esport Club Granollers i Caldes de Montbui tornen a entrar en acció aquest cap de setmana la primera catalana en la tercera jornada de Lliga. Després de la derrota argentona, l'Esport Club Granollers torna a afrontar un partit a domicili, el tercer consecutiu. Els d'Albert Càmara visiten dissabte a les 5 de la tarda el camp d'un Bescanó que se situa tercer amb una victòria i un empat, només un punt per sobre dels granollerins. Un equip que es va imposar al Tossa per 2-0 en la darrera jornada de Lliga. Els d'Albert Càmara arriben a la cita amb mal gust de boca, després d'un mal partit a Argentona. Bueno, que millori la intensitat està claríssim. Si volem estar a dalt i competir en aquesta categoria, hem de millorar molt més la intensitat i al final ser una mica més intel·ligents i no regalar els gols. Ja et dic, jo crec que avui hem sigut una mica... Doncs, bueno, hem vingut a... en un camp que sabien com era, però no hem sabut competir des del principi, ens han marcat dos gols que els hem regalat nosaltres i a partir d'aquí doncs, bueno, l'equip ha intentat fer coses, però necessitem una mica més de tots. De la seva banda, el club de futbol Caldes busca la primera victòria de la temporada després de començar el nou curs amb una derrota i un empat. Els calderins van aixecar el taló de la Lliga amb un empat al Municipal de les Cremades i la passada jornada van caure al camp del Banyoles per 2-1. Aquest diumenge a les 5 de la tarda, el Caldes s'enfrontarà a domicili al Tossa, un rival que ve de caure al camp del Bescanó.